Benvinguts al Ganxo, un podcast en català fins que el pes dels diners sigui major que el de la senyera i en un instant, i gairebé per art de màgia, la X es converteixi en una C i una H. Un programa dirigit, guionitzat i protagonitzat pel Víctor, que tot i així es queda un pas per sota meu, és a dir, del... Pol, això no ho havíem parlat així. Com que no, Víctor? No. El que sí que queda clar és que els dos som enginyers de professió, per tant, no espereu riure gaire. Benvinguts al Ganxo, el podcast que no t'agrada, però t'enganxa. Bona tarda i benvinguts i benvingudes un dia més aquí al Ganxo, el vostre podcast de confiança. Avui, Pol, acabarem de tancar el tema de la setmana passada, perquè vam parlar de Sant Jordi i vam parlar de la Rosa i del llibre. Però ens va faltar el tercer pilar de Sant Jordi a Catalunya, Pol. Ens va faltar parlar del Dia de l'Amor. Qui és Sant Valentí? No ho sé. Qui és? No en sé. No ho sabem, no és conec. ningú al costat del cavaller de l'amor Sant Jordi. Així que, si sou dels que penseu que Sant Jordi és el dia dels enamorats de debò, i si no també, perquè som un programa molt respectuós, sigueu benvinguts al Ganxo, benvingut Pol, com estàs? Molt bé. Moltes ganes d'explicar moltes coses, tenia molts temes pensats Sí, i... però tisorada. M'ha fet tisorada. Ja saps que és oferta la tisorada a posteriori o prèvia. Efectivament. T'estalvio. I t'haig de dir que vam dir bona tarda i vam bona tarda assolellada. Clarament, bona tarda, Avui anem amb protecció solar. solar, molt important, Molt important No perquè... feu cas dels que diuen que no cal la crema solar. Efectivament. Feu cas dels que diuen que sí. De moment som d'aquest parer. Sí, Depèn de com podríem canviar, Bueno, clar, En canvi, ens falta molt negacionisme per arribar-hi, però O molt bueno. fills de diners, vull dir, no, tampoc ens enganyarem, no? És veritat, bueno, aquí traient els valors, tal, per quan... Bueno, clar. Aquí tindríem un bon debat, en el qual no parlarem avui. Doncs molt bé, perquè tinc un casament aquest cap de setmana, un diumenge que normalment acostuma a ser tranquil, doncs aquest diumenge serà de tot menys tranquil, serà Casament de diumenge, per acabar de rematar un cap de setmana de 3 De dies. quan a quan? De diumenge a diumenge. No, però dic d'hores. Doncs ni idea. Llavors, molt il·lusionat, primer casament de l'any i espero que únic, perquè això dels casaments és com una espècie de ruïna, és com voler... Sense l'espècie, clar, sense És com l'espècie. voler anar de viatge aquest any, Vols a partir de 1.000 euros i si no... I si no ho compres ja, més pròxim als 2.000 euros. Doncs ja ho tindríem. I... tu què tal, Víctor? Com anem? No, volia que em comentessis el tema del grec que tenies El apuntat. tema del grec, que m'has Víctor? dit que me l'havies d'explicar. No, el tema del grec és molt interessant, proposta cultural típica de cada any, boníssima, comença el Festival Grec, el seu 50è aniversari, compra les entrades ja, busca-la perquè me lo quitan de la mano. Vale? Que no té res a veure, Víctor, amb el festival, amb el cinema a l'aire lliure, que ho fan a dalt de tot al Castell de Montjuïc. D'acord. Has ficat dos temes en paral·lel, passa que estaven en la mateixa frase. Perquè són propostes culturals del mes de juliol. Molt bé. Patrocinades per l'Ajuntament de Barcelona, cosa que no ens paga, però un dia ens podrien dir una col·laboració que tranquil·lament. Sí, perquè avui, només amb que algú hagi llegit el títol del programa d'avui, sabrà que som grans treballadors per TV3 i per l'Ajuntament de Barcelona. Efectivament. Tot per la cultura catalana. I no ho veiem recompensat encara. Apostem per la llengua i apostem per la ciutat on vivim. Capital del món. Jo la veritat que no tinc gaire plan per aquest cap de setmana llarg. No? No, descansaré. Descansaràs, Bueno, descansarà per tu descansar és 3 dies d'entrenament. Sí, però tranquil·lament. Sí, Ho faré a gust. 120 pulsacions i ja està, 120, crec que 120, respirar fort, ja un se'n va ràpid de 120, o sigui, no sé què és un pro. Ah, sí? No, a mi, jo almenys Zona 2, sí. quantes pulsacions són? Zona 2 és com fins a un 70% i serien potser fins a unes 130, 140. 130, 140. És que avui he descobert que saber que el teu ritme màxim de pulsacions són 220 menys l'edat que tens, Com a norma general. diuen que això és l'ABC de les pulsacions. Això ho sap tothom. O sigui, jo dic, això ho sabia del col·le, de biologia. Sí, del col·le de biologia. Això sembla la meva germana que un dia em va dir el clima a les illes és més normal, o jo què sé, que a les penínsules. Això s'aprèn a tercera primària. Clar, tio. Això és el primer de l'ABC de temperatura. El clima insular de tota la vida. Sí, de tota la vida, menys per mi, pel que sembla. Sí. I pulsacions a tope. A tope, exacte. Doncs això, i
que ho sapigueu, d'acord? Ho tenim present el tema també del rècord del món de marató, però l'abordarem al proper capítol, que us avancem que tindrem convidada tema especial. Molt especial. Tema... La tenim preparada, hem anat treballant el tema mica en mica. De fet, potser havia de venir aquest programa, però per temes aliens. I és per això que no hem pogut convidar ningú. O sigui, avui no hi ha convidat, ja ho saben també els oients. Efectivament. I parlarem perquè ens ha caigut el convidat que teníem planificat. Clar. I parlarem del tema que està parlant tothom a Catalunya, que és el tema de la gran cita. Fem com si l'entrevistéssim, però... Parlarem-hi. Però passem-hi. Passem-hi. Vam decidir fer una llista dels convidats que ens agradaria portar, però com que cap d'ells ens va arribar a respondre, els entrevistarem a la no entrevista. Passem a la no entrevista, aquella part del programa que dediquem a la persona que ens agradaria entrevistar, i avui, en una nova evolució del nostre escàs bagatge i reduït pressupost, no entrevistarem a ningú. Avui encara menys. A ningú. Així que avui parlarem de La Gran Cita, el nou programa de TV3, i bé, en lloc de parlarem, més aviat podria dir que en parlaràs, Pol, ja que en una voluntat clara de fer un anàlisi complet pels nostres oients, hem fet l'experiment de que tu has mirat el programa i jo no. Així podrem donar el punt de vista d'algú que no l'ha vist i algú que no l'hagi vist doncs podrà fer les preguntes que podria fer algú dels nostres oients que no l'hagin vist. Així que de nou, de res TV3 per aquesta publicitat. Seguim pendents d'una trucadeta, són barats. En fi, sense més rotllo, que sé que us veu quedar prou escaldats de la intro que vaig fer a la Eva Baltasar, passem a parlar de La Gran Cita, que sé que quedarà bé, o bueno, no ho sé perquè no l'he vist. Molt bé, primer de tot, prèvia... Parlant de l'Eva Baltasar. Sí, bueno, primer de tot faré una prèvia de La Gran Cita, no? No sé si tothom l'ha vist, però per posar-ho una mica en context... No sé, pensava que volies parlar-me també, parlant de l'Eva Baltasar, de Sant Jordi, que no hem acabat de comentar què tal van al Sant Jordi. El Sant Jordi, molt bé. Molt bé. És que hi ha una pregunta del Sant Jordi, llavors no sé si volia lligar-ho aquí... Perfecte, doncs ja està. I llavors ho expliquem després, vale? En tot cas... De què va? De què va? Vale, el tema són 100 persones, en el qual la IA diu que aquestes 100 persones hi han 50 parelles ideals per la IA, vale? Molt bé. Llavors, a partir d'aquí, se separen en dos grups, 50 i 50, en funció del que diu la IA, i es van coneixent i van fent cites. A mesura que van avançant els programes, es va descartant a gent en funció del seu èxit i ja està. És a dir, a tu et diuen, la teva parella està dins d'aquestes altres 50, no? Diguem-ne que el que fa la IA és separar, bueno, el que fan els de TV3 és separar les parelles i un va a cada bàndol, no? Més o menys. El que vindria a ser és... Sí, la IA ha fet, bueno, els ha donat les 100 persones que entren i no sé, ja acaba posant quines són les seves parelles ideals. Molt bé, i van fent cites? I van fent cites. Molt bé. I es van enamorant... I saben si és la seva parella ideal o no? En cap moment... No s'engega una pulsareta o alguna cosa, no? Quan s'acosten? No. Fins ara on hem vist fins ara, que és el quart programa de 8, vull dir, no, tampoc és que estiguem massa avançats. N'hi ha penjat 6 ja, també. Ja n'hi ha penjat 6, per si vols fer una marató aquests dies. Jo crec que la faré. No en tinc ganes, la veritat és que aquest tipus de programes em semblen fastigosos, de programes de... No, no podem dir això, No, però si els hi donem molt bombols a TV3 i no ens han fet cas. Tens raó, siguem sincers. Bueno, no sé... Si no t'agrada, no t'agrada. Jo m'ho miraré, això sí, és veritat. A veure, haig de dir que té ganxo, això sí, tenen ganxo. I no com altres. Efectivament, però és una mica vendre el que tot li aclarirà a tothom, el safareig gratuït i l'amor a primera vista. Aquell amor romàntic, aquell amor a primera vista, aquell amor superficial. Llavors, no entrem en més debats de què va. No, de l'amor no, de què va La Gran Cita, perquè si teniu ganes ja ho mirareu i ja us entrareu millor. Llavors, però bueno, com que va amb temes de la IA, llavors, la meva pregunta... Què creus? La IA és capaç de trobar l'amor perfecte? Sí o no, Víctor? És a dir... Si li dones moltes dades de moltes persones, tal, crec que
pot tenir un cert grau d'encert. Tu has mirat How I Met Your Mother? Sí. Hi ha un... Saps que jo ara estic tot el dia parlant de The Office? Sí, bueno, I sempre- ara fa els últims 3 anys. Sí, Des que et conec. cada cop que passa alguna cosa, et dic, això hi ha tal escena de The Office... Bueno, doncs, A The Office o no fas- el Víctor de fa 7 o 8 anys era igual, però amb How I Met Your Mother. Vale, doncs hi ha el Ted Mosby a les primeres temporades s'inscriu a un programa en el qual Sí. de buscar la parella de la persona amb Sí, capacitat de maig. van calculant i li en surten 4 en tot Nova York. A tot Nova York i després hi ha un moment que se li allibera un 9.1 o una cosa així, una barbaritat, no era un 9.1. Doncs això ve a ser una mica el mateix, vale? Llavors, a mi, jo li he preguntat a la IA com definiria què voldria ser com buscaria una parella perfecta. I em va sortir amb una de topicazos que... Tema tòpics li agrada a la IA. Sí, llavors em va fer molta gràcia perquè deia què és el que has de buscar la teva parella ideal, balanç entre donar i rebre. Ah, però balanç, clar, clar, és millor. Si als dos us agrada només donar o només rebre, doncs no ho sé. Has de trobar el teu balanç, Víctor, però clar. està clar que un balanç has de trobar, no? Sí, entre donar i rebre. balanç. És una mica com l'horòscop, no? A la Sí. IA també. Perquè si dones i no reps, és una puta merda. Però potser no, perquè si el que t'agrada és donar només... Però només una mica de rebre també, no? No. Buah, com m'agrada donar! Segon tema, però inversió sostinguda. Boníssima aquesta. Què vol dir? L'ha definit la IA o no? Sí, bueno, tot això són els titulars, hi havia amb un paràgrafet. I què vol dir inversió sostinguda? Inversió sostinguda vol dir que la cosa es vagi alimentant contínuament, que no sigui en plan a tope i després dir, ja ho tinc fet i ja... Molt bé, que no es caigui en la monotonia, que s'inverteixi en la relació. Exactament, i que no deixis la relació abandonada, no? Molt Que mica en mica vagis Però treballant, això que és una mica... com funciona? És a dir, tu, si fas de fer un qüestionari, dius invertiré molt. Dius, invertiré molt. Clar, què vol dir això? Bueno, com t'agrada a tu amb la relació? Ets dels típics que ho dona tot al principi i després... No hi haurà ningú que digui. Si no, jo, al cap de 2 mesos, monotonia. No, Jo sí. o panxeta. Clar, jo em deixo anar. No, jo és que em deixo anar, Però, bueno, a veure, nosaltres tenim 30 anys, vull dir que ja tenim una mica d'experiència amb el tema parelles o amb el tema de la vida i ja tens amics que ja saps, que es deixen anar. Sí. Tercer punt, transparència emocional. Aquesta, mira, encara. Saps bé, si tu veus La Isla, ¿vale? La que no Isla, la veus, però no. jo et parlo de La Isla de las Tentaciones, Vaya truñaco de programa, vale. que passa molt de... Vaya truñaco de programa. El 97% dels tios diuen me cuesta mucho mostrar mis emociones, jo mai ploro, jo és que no expresso les meves sensacions... Aquí no van bé, aquí. Són poc transparents emocionalment. Molt poc transparent. De fet, és un rol bastant d'home tradicional, el fet de no, és que jo Pregunta, no Víctor, mostrar tu emocions. com ets transparent emocional? Jo, bastant transparent. Bastant transparent, a mi em costa, De fet, no, però jo, per exemple, si estic enfadat, sóc molt incapaç de no semblar enfadat. O si estic trist, o si estic content. Però és diferent, Una cosa és que No, però dir que ser primer que ho expressiu mostro i després també que no, expressar-ho també i dir-ho, sí, això i també. li dius, Patrícia, estic enfadat. No, hombre, no cal. No. Quan ets tan transparent ja ni cal, Clar, o sigui, a mi és passa el evident. mateix, Jo soc transparent emocionalment, però... Parlar-ho costa, potser. Sí, perquè Bueno. per què estàs enfadat? No estic enfadat. Estic bé. Ara, veig que al final portes una hora així i et segueixen insistint, i al final... Exacte. Però bueno... I després, quan et segueixen insistint, Pol, ve el quart punt que has posat, que és la gestió de conflictes. Ostres, la gestió de conflictes, Això és molt important, Molt, Molt important. Això sí que és veritat, en una relació molt important, la gestió de conflictes. Tornant a la Isla de les Tentaciones, que passa molt, l'altre dia veia una parella que es retrobava tal i discutien, Parlem-ne i de la gestió de conflictes. en certs moments veia bones argumentacions, dels millors debats en quant a fil argumental que he vist. Les tentacions encara està present? Sí, cada cop penso que amb menys impacte, però sí. És que aquí pot fer una les tentacions VIP o una merda així, no? Com la travessa VIP. Ja, de tant en tant porten VIP, però són puntuals. Però sí. Sí. Què més li diu la Cinquè IA punt. per una bona relació? Respecte com a línia vermella. És que...
aquesta ja no sé ni què vol dir això. Home, està clar. Respecte. T'has de fer respectar, no? O que et respectin, no? Vull dir, que no t'insultin, que no hi hagi violència ni, òbviament, ni verbal, ni física. Pues, clar. Vull dir, està clar, no? Que és la línia vermella. Espera't, perquè estic veient el següent. Flexibilitat. Flexibilitat, És la paraula més flexible que hi pot haver. Flexibilitat, què vol dir això? Flexibilitat en relació, Després et diuen que... Satisfacció global, però què vol dir això? Satisfacció global. Bueno, que clar, satisfacció global, que hi ha... Vull estar satisfet. No, sí. Satisfacció global vol dir que, òbviament, hi ha coses que t'agradaran i hi ha coses que et desagradaran, però que en el balanç sigui positiu. Cosa, però això què és el que avalua? Si una relació anirà bé o què? No, era com una... No sé què no me'n recordo que li vaig preguntar, però vaig dir, en plan, una relació perfecta, què és el que s'hauria de... Què buscaries una relació perfecta? I em donava aquestes. I el 8è punt, autonomia personal. Aquesta encara té sentit, perquè si una persona de la relació és molt independent i l'altra vol fer les coses sempre en parella, això pot generar molts conflictes. Això té un nom, i és un altre, i no és autonomia. Comença per T i acaba amb òxic. Que és tòxic? No. A veure, una persona... Parlem-ne, Víctor. Una persona que no et deixa fer el que tu vols és una persona tòxica. No, però Pol, mira, imagina't, tu i jo. I t'has d'allunyar. Tu i jo, Pol, tenim una relació tu i jo, i tu t'agrada molt... Tenim una relació. T'agrada molt anar amb els teus amics, fer les teves coses, i a mi m'agradaria, per exemple, doncs, que quan anessis amb els teus amics, doncs, de tant en tant també venir jo i compartir aquest espai. Molt bé, I tu, en canvi, ets molt independent i vols que aquest percentatge sigui un 2% i jo voldria que fos un 50%. Doncs has de venir per la transparència emocional o entre la gestió de conflictes i el balanç entre donar i rebre, no? Vull dir, has de buscar totes aquestes coses. Tu vols un 5, jo vull un 50, doncs un 30, donar i rebre. Clar, aquí s'ha de buscar, no? No, si és que la IA ens està... Si tens un problema, per exemple, en satisfacció global, una mica el mateix, Has de fer una inversió sostinguda. Clar. Vull dir, tot és resposta. Tot està lligat. Llavors, per no enrotllar-nos més, aquest programa era un programa molt, com dir-ho, bueno, al final és un programa d'amor a la tele, no? Sí. Llavors, la primera pregunta és cap a tu, Víctor, i és, tu hi aniries a un programa d'aquest estil? Em costaria, Vale. Llavors, ja m'ho imaginava que et costaria, però imagina't, t'has de posar en el paper de que hi anessis, vale? Hi vaig. Llavors, com t'imaginaries tu que hi vas, no? Presentes i tu, Víctor, Martín, Lluís. Generalment és una persona tímida, però hi ha gent que en aquest tipus d'escenaris on tothom és desconegut, hi ha gent que encara és més tímid o trenca totes les barreres i passa com a l'altre extrem, no? Tu què creus que faries? Diries, a més, amb el teu perfil de buscar influència per tot arreu... Clar, amb aquesta intent de ser influencer i viure del món de la faràndula... Què buscaries? Series encara més tímid? A mi ja saps que el que em passa és que en grups petits o quan soc nou soc bastant tímid, però moltes vegades en grups molt grans o por escènica i tal és al revés. És al revés, però no et justifiques, Víctor, volia... Tu penso vas... que potser sí que podria ser una mica enrotllat. Et vols menjar el món o no? Et menjaries el món? Mira, en el teu moment vital ara. Si ja hi he d'anar segur, i ja hi soc posat, el càsting t'ha triat. No em quedaré a una cantonada. No et quedaràs a mitges, ja que hi vas, no? A més, ara mateix estàs al teu prime de la vida. Exacte. Vull dir, a més... No, estic al prime, Pol, espera't, perquè estic al meu prime i alhora també estic en el meu pitjor moment. Per què? Estic en el meu prime del que ha sigut i estic en el pitjor moment del que serà. Bueno... efectivament, Víctor. Pensa-hi. Sí, no, he pensat, i a més avui no ho hem dit a la introducció, però avui t'has presentat al programa facherito, recent tallat de cabell i barbero impecable. És que portava ja uns quants programes amb unes grenyes que no... Que semblaves el jo de l'any passat, No podien ser. I tu, Pol, què? Què faries? Tu et presentaries? Series tímid, no? A mi, Víctor... Sí, tu destacaries. Jo destacaria. Bueno, ja no sabem cap a on... Però és cap al 20% dels guapos. Cap al 20% dels guapos, Exacte. Perquè és molt graciós el primer capítol, no? Quan el separa entre els 50 i els 50, els diu, després que hagin parat una estona, la Dulceida, que presenta ella, li va a persones a l'atzar. Quin noi o quina noia t'ha agradat? I hi ha els pocavergonyes que diuen, a mi m'ha agradat el 57.
o la 50, o la 68. Quin problema hi ha? No, clar, venen això, justament, no? No Però... són poca vergonya, són Bueno, poca vergonya normal. Poca vergonya, bueno, clar, va anar a buscar l'amor, efectivament, el càsting ha fet la bona feina i ha triat a gent que en públic li declara el seu amor, com li ha tirat, li tira fitxa, bàsicament. Però un moment, quan ho diuen la resta ho sent? Clar. Sí, llavors sí que és fitxeta. Sí, és en plan, estan tots com separats, però en el mateix espai i la Dulceida. Per exemple, Víctor, quina persona t'ha agradat de l'altre costat? I tu dius... I tothom està escoltant la Dulceida. Sí, i hi ha molta gent que diu més d'una persona. I diu diferents números, Diferents números. Clar, això cal... has de vigilar, no? Perquè a vegades si en dius un et redueixes, però alhora és com que és més fort el disparo. Sí. No? Sí. Han de jugar-ho amb certa estratègia. Llavors, segona pregunta, Víctor. Bueno, això ho havíem dit, però... Jugaries a totes? Tu què series, per exemple? Pregunta això a la Dulceida. Un número, 2 números, 3 números, 4 números... Imagina que t'agraden, hi ha 50 persones, t'agraden 5. T'arrisques a dir totes per dir aquest tio... Dir 5 ets un impresentable, Dir 5 ja... Si ets dels 5 que t'han dit, ja apagues. Vull dir, o vas a dir, bàsicament, estàs fent Tinder i estàs tirant a tot sí... Tot que sí, clar, no. O busques... No, una persona, Busques la o a l'especial, Víctor. Un número. Un número. Tu quants? Jo mínim en tiraria 2 o 3. 2 o 3, 2 o 3. Sí, 4 massa, però 2 o 3 bé, no? 2 o 3 bé. Un poc, 4 massa. És a dir, s'ha de jugar arriscat. A mi ja m'agrada la picaresca. Molt bé. Sí, la picaresca, no? I la persona que més t'agradi no la dius, per fer-te'l difícil. Sí. Doncs llavors, a l'últim programa ja eren com parelles consolidades, no? Ja havien decidit si volien sortir amb una parella i diuen que sí, no? Llavors tens l'opció de quedar-te al programa i conèixer el programa o dir que vols conèixer fora del programa i ale, ¿vale? Llavors, aquesta gent que decideix seguir el programa els hi posen diferents cites, ¿vale? Llavors, de més a menys, tu m'has de dir si acceptaries o no tenir una cita d'aquest estil i fins on seria el teu límit, ¿vale? Molt bé. Llavors, cita en l'aeri de Barcelona, el telefèric aquest del Vermellet, el que va... Fan la cita durant. Bueno, van una mica al principi, una mica al final i després arriba a Montjuïc i van pels jardins de Montjuïc. Molt bé. Guai. Guai? Bé. Cita de pista de gel? També bé. També bé, però potser millor l'altra, perquè l'altra també et dona més peu a parlar. Tot i que la de gel també és una interacció xula, perquè veus la gent en altres ambients. Clar, la de gel molava perquè aquells era el que més química havien tingut i s'estaven tota l'estona com fent... Brometes, quiqui, jaja, molt bé. Exacte. Sí, exacte. Estava ben buscat, de Tele3 ho va fer-ho bé. Està bé. Una altra parella va ser anar a fer una sessió de ioga? No. No, No, perquè no tens ni la diversió del gel ni la parla de l'aeri. Vale. Perquè clar, has d'estar concentrat, el ioga no pots estar parlant tota l'estona. Bueno, a veure, el ioga potser era una mica l'excusa. Era un ioga informal. Un ioga informal. Bueno, vale. Perquè era una de les persones li agradava fer ioga, llavors proposava fer ioga. Llavors no era amb una classe, bueno, com si diguéssim. Millor, però ho segueixo posant top 3. Era fer uns exercicis, posa-li. Vale. Ho segueixo posant top 3. Vale. Quarta cita, muntar a cavall? Ui, no. Zero, tampoc? No, perquè el mateix cavall o en cavalls diferents? Cavalls diferents, però... No pots ni parlar, vull dir, no sé. Una mica, no, perquè vas allà... Clar, arribes allà, toques una mica el cavallit, tu, no sé què, l'acarícies... Que un dels dos en sabia de cavalls, també? No o tinc ni que puta no en sabien? idea. T'has pujat a cavall algun cop? Sí. Jo crec que no. Jo no, Mai he muntat a cavall. Per què no? No sé, no m'ha sorgit l'oportunitat. Però el típic que potser feies amb els teus pares... De gran ja o de petit? No, de petit, amb els meus pares sempre. Ah, vale, però de gran no, És que trobo que de gran, pel que et fan pagar, no val tant la pena, no? No. O tant t'agrada molt... No sé quan deu... Tant t'agrada molt els cavalls. Bueno, és igual, però... Impressionen, jo crec, els cavalls. T'haig de dir que de l'ordre de qualsevol activitat outdoorsy, que són entre 30 i 40 euros, com a mínim. Segur. L'última que tinc és la més picantona. Ah, sí, l'he vist. La més calentorra. Mai més... I més va ser per la cita que anàvem més calent els dos. Els dos anaven calentots, Anàvem bastant... Bàsicament el noi cada vegada que parlava feia... o... no sé què dir, en plan... i es quedava com bastant així. Què? Sí. Fes aquí, és una red flag, això, Bueno, que perdoni, no, perquè, clar,
Era hetero? Era Sí, una noia és hetero l'altra? i, Home, clar, no sé. ho feia quan li preguntaven amb càmera tancada amb ell. Sí, perquè el programa va que tu veus les cites vale, ella no ho veia. Sí. A posteriori ho ha vist i vaya, tio. i després veus com el feedback que li van preguntant què tal aquesta noia. I, o sigui, la cosa és que... Fa com un cavall, fa com un cavall. Sí, però no perquè vagi calent, sinó perquè no sap dir, però com que li agrada molt i es queda sense paraules i fa què tal? Sí, la cita ha anat molt bé i m'he... Vale, una mica així. I la noia... Li van fer la pregunta, no sé com va anar, però va dir que es considera una persona bastant sexual. Llavors els hi Potser li ha plantegen... agradat. Deia, Cunzi, la faries, sí o no? Avorridota la veig. Avorridota, eh? Sí, almenys de les primeres la veig innecessària. Molt splash M'agraden i més, poca m'agrada conversa. més. Sí, i no coneixes tant a la persona. No, vale, Crec que a la de patinatge sobre gel coneixes més a la persona i a la de l'aeri també. Es diu aeri segur o es diu telefèric? L'aeri No. és el de Montserrat. No, això es diu aeri també, eh? També? L'aeri de Montjuïc i el telefèric es diu telefèric. Molt bé, perfecte. Doncs ja ho Vale, tinc doncs jo. passem a la segona pregunta. Com bé sabeu, bé, ja que volia dir parlant abans de Sant Jordi, és que ens estem enrotllant moltíssim avui, Víctor. Molt. Avui tenim un xerrera per un tubo, no convidem algú, però quan engeguem la màquina no hi ha qui pari. Però, bueno, potser fem l'última pregunta perquè era Sant Jordi. Què tal? Com va anar? I parlant de temes de l'amor, que és una mica tancant... Sant Jordi, bé. Bé, tu vas dir que era el teu dia més especial, el teu dia preferit de l'any? No, ho vas dir tu. Ah, jo sí, per mi sí. Sí que ho vas dir tu. Sí. Jo vaig dir que no està mal. Però he de dir que al viure el Sant Jordi penso que durant l'any el sobreestimo. I quan arriba el dia dic, no n'hi ha per tant. No hi ha per tant. Sant Valentí igual a Sant Jordi per tu? No, en absolut. En absolut, eh? Qui és aquest? Aquest Sant No, Sant Val, què? vull dir, si el coneguessis, vull dir, el Sant Valentí que coneixem arreu del món, de les pel·lícules de Hollywood, per tu seria equivalent? Ah, no, perquè el Sant Jordi és més complet. Vale. Hi ha més de tot. A mi... No sé quants dracs ha matat Sant Valentí. Zero. Zero, Fins no? on jo sé. Bueno, i podríem parlar de la figura del drac, no? Vull dir, com a mascota de Sant Jordi, vull dir, jo no sé per què la va matar i d'aquí poc l'adoptaran. S'està, tu hi eres quan ho vaig Sí, dir a la sí, feina, sí. s'està blanquejant la figura del drac. Escolteu-me, els bons són bons i els dolents són dolents. Crec que estem sempre diluint aquesta línia entre bo i dolent. Escolta'm una cosa, en el conte de Sant Jordi, nosaltres com a humans, el drac és el dolent i no passa res. T'haig de dir que soc partidari, a mi m'agraden molt els dracs, m'agraden molt, però molt, i crec que la història haurà de canviar en què el drac deixa de menjar persones perquè veu un Sant Jordi... És la història, és la història. Parla amb ell. Parla amb ell i és l'encantador de dragones, ¿vale? Una transparència emocional. I passa a ser com una mascota... No, i passa a menjar vaques. Ah, vale, o sigui, llavors ara... llavors les pobres vaques ara hauran de tenir el seu Sant Jordi. Nosaltres com a vegetarians, això és una història igualment terrible, però per la història humana, en la qual es mengen vaques a més, com crec si fossin xutxes... Crec que la història diu que s'havien acabat les vaques, i llavors per això va passar als humans. Ah, per això passa als humans, vale. Bueno, doncs tu criaries més vaques, i ja està. No, criaria més vaques o l'adoptaria i que em comenci a menjar una mica d'herbeta. No passa Segur res. que els dracs també són omnívors. I poden menjar gespeta. Bueno, no sé, tenen pinta de carnívors, No ho sé. Jo no m'imagino un drac pasturant, No me l'imagino. Bueno, pastura les ovelles que després es menja, Exacte, diu, pastureu. És com bàsicament és el que fem nosaltres, pasturem una mica les ovelles per després menjar-nos-les. Un carnívor és un herbívor indirecte. Sí, perquè a mi, hi ha una història que, clar, per mi Sant Valentí el tenim molt romantitzat, no?, de totes les pel·lícules, i per mi Sant Jordi, per mi no és un amor tan romàntic com de date, del típic de quedo pel dia dels enamorats amb una cita i... És amor en general. Sí. Perquè, clar, també li regales roses, bueno, li pots regalar al teu pare també, però normalment la mare, el pare, qui sigui. A la germana, a l'amiga, amic, vull dir... Llavors és amor... Transversal. Està bé, és millor. I és un fet, és un dia no tant de... És de cita, però és de temps d'estar amb la teva parella, com de qualitat, més el fet de... Pots anar a sopar, però crec que per mi no és l'important. L'important és passejar... Veure els carrers... Sí. Vull dir que crec que és molt d'amor, però és d'un amor menys d'aquest idealitzat, romàntic de... Menys de Hollywood. Exactament. Sí, molt bé. I m'agrada molt més que sigui així que no l'altre. És un amor més natural, sí, exacte. Vols passar al debat? Passem al debat, no? Vinga.
Per tal de poder dissimular la poca preparació dels programes, hem decidit que debatrem sobre temes a l'atzar. Doncs debatem. Doncs el debat d'avui molt encarrilat de l'amor, del Sant Jordi passat, de l'amor i de les grans cites, i jo crec que hi ha un tema que s'ha de trencar els tabús. No sé, Víctor. Quin tema? Digue'l. El tema és, Sant Jordi, què és el que s'ha de regalar? Què és el que està estipulat que es regali? Perquè El problema és que ara ja no està estipulat. Dic, problema... Bueno, bon problema o mal no, problema. O sí que està estipulat, no? Perquè la llegenda o la tradició marca que l'home regalarà una rosa a la seva estimada i la seva estimada li regalarà un llibre en el seu estimat. No, llavors aquí hi ha Sí, però això s'ha desestipulat Sí, ja. llavors podem trencar per dues formes, per dos jocs diferents. Un és què regala un a cada un, i en les parelles homos, què és el que regala, quin rol agafa cada un. No, és a dir, crec que ara ja no hi ha cap Cap rol establert. rol establert, és a dir, tu regales el que vulguis i ja està. I ja està, I ja està. Vale. Llibertat. Pots regalar I pots no regalar res, anticapitalista, Pol. llibre, rosa... Tu què vas fer, va, Víctor? Jo vaig fer llibre rosa. Llibre rosa, Llibre rosa. Nosaltres ens vam córrer, crec que perquè és el primer any que passàvem Sant Jordi junts, i jo, un parell de roses i un llibre, i ella em va fer 2 llibres i una rosa. Molt bé, collons. Molt complet, haig de dir. Quin Sant Jordi, Un Sant Jordi ben capitalista, ja està bé. ben formós. Ja sabem que de tant en tant t'agrada abraçar el capitalisme. Abraçar el capitalisme. Bueno, està bé. A veure, el dia de consumisme de Sant Jordi crec que l'abraço encantat, no? Sí. Per una tradició catalana, Sí. una tradició d'amor, Molt bé. una tradició de cultura. També. També. Que estem regalant llibres, Ei. No estem Alerta. regalant experiències. No estem regalant... Anar a cavall. No. No estem regalant iPhones, ni iPads, ni ordinadors. Llibres, molt bé. Cultura. Bueno, doncs està bé. Víctor, jo vaig rebre un llibre. Aquest any i aquest... Un llibre que... Fins al pròxim... No, és que ja saps que llibres no... Fins al pròxim Sant Jordi, quants llibres llegiràs? Bueno, no gaires. No gaires, Possiblement el llibre que m'han regalat, el més segur és que no el llegeixi. No el llegeixis, Potser si no el llegiré algun altre. Quin llibre per regalar? Veus, aquest és el nivell, que no ho sé. No ho saps, Era un que estava molt de moda. El Gil Puig de Cabra o No. Sobrecabra o No. Puig de Sobre... Jo diria més comercial, també nom així d'aquí, però no sé d'on. Molt bé, Víctor. No sé ni si era català o d'Espanya, I no sé. si és ficció o no ficció, tampoc ho saps, no? No. I el llibre que tu vas regalar? Sí, aquest sí. Aquest sí que el saps. vaig regalar jo. Vale, aquest sí. Aquest m'interessava fer-lo bé, el que vaig rebre, bueno, no me'n vaig preocupar gaire. Va ser del que va fer, perquè això també... El regales llibre que és més autorregal que regal? El que vaig rebre jo sí que era d'aquest tipus. Vale. El que jo vaig fer, no, en absolut, no. Quin llibre va ser? No, bueno, la Pat va estar fa un temps a Mèxic, té un tiet que viu allà i es va interessar molt sempre per la cultura mexicana i bueno, és un llibre, és d'amor i bueno, passa a Mèxic. Vale. A mi l'Alba em va fer el mateix, no sé com, no me'n recordo com es diu el llibre perquè ho desconec totalment, però és aquest estiu anem a Guatemala i sempre m'agrada llegir com narrativa del país on anem a viatjar per conèixer una mica la societat. Molt bé. I en comptes de ser una novel·la fictícia, escrit per un autor, en aquest cas guatemalteco, és una mica que narra una història quotidiana del dia a dia allà per conèixer una mica. Molt bé. I després òbviament, el portar l'Eva Baltasar. Va dir... Tinc dubtes si el va comprar o va ser l'Eva que li va donar amb ella, en plan, Gràcies. regali el Pol, vale? Sí. Llavors... Per mi no li va donar, no li va agradar la meva part del ganxo, Com? Crec que li van donar un només per tu. Sí, Jo, bueno, perquè jo no sóc lector, Clar, jo no sóc lector i li va dir un records, més records. Sí, vull dir, li va oferir, li va dir... No el cal. Víctor no cal. Saps no què et dic que no... Si no tenen ni prestatgeria per posar el llibre. Sí, però sí que n'hi ha, no? Si a la Pat sí que li agrada, però... I a tema roses, quantes roses i... No, una. Quantitat de... No, però, no tu, sinó quina és la quantitat estipulada que creus que s'hauria de gastar-se una persona per rosa amb preus actuals? Tu.
Que és una locura. Tu. És una locura. Et vas ensenyar una foto, A molts llocs vaig veure rosa normaleta, Coberta de plàstic o no? coberta de plàstic, Amb dibuix. perquè n'he vist alguna coberta amb una fulla que et cobraven ja 10 euros, Sí. però és que amb coberta de plàstic maca, però bueno, d'aquelles Sin que fa 3 o 4 anys pagaves 5 euros, 18! 18, Però 18! Estem tornat bojos. No, estem bojos. És que jo li vaig dir a la Peli, dic, escolta'm, aquesta rosa només veig o que la compri un guiri o que la compri algú que és imbècil. Sí. Perquè dic, com ets capaç de pagar 18 euros per aquesta rosa? Sí, perquè era de floristeria o no? Sí, perquè quan veies paradetes, les parades que eren de floristeria, uns preus completament assumibles. Bueno, jo t'haig de dir que vaig comprar una de floristeria, que és de la floristeria del barri, i a veure, vaig pagar 15 euros, però era maca. Vull dir... Bueno. Però era en plàstic només? No, era envoltada d'una fulla... Vale, bueno... Era una rosa que clar, era maca. Jo el que dic és, rosa de 5 euros a 18 no ho compro. No, rosa xula, dius, bueno, vale. El que vulguis, no? Vull dir, el que vulguis, fins on estiguis disposat, perquè de filigranars en poden fer igual que ram, no? Vull dir, un ram al final són cars, però al final... Sí. No, però en general, el que vaig trobar molt car, sobretot, va ser floristeria. És a dir, típiques paradetes d'associacions o de gent que vol anar de viatge... Al revés, perquè a mi, jo fa uns anys, les típiques d'associacions i coses així valien 2-3 euros i ara el preu mínim eren 5 mínim. Però jo a primera hora ara farà potser 14 anys, que és l'únic cop que he venut roses a quart d'ESO per al viatge de fi de curs, tal, recordo que les veníem, diria 3,5-4. Vull dir, i crec que era preu estàndard en aquell moment. Potser primera hora al matí, però... Després home, sí, al final... Després ja la ganga, la Maria subhasta, Sí. Diu, 3 per 5! Sí. No, però 5 per 3! I aquest any, en canvi, és el que dius tu, sí, potser 5 euros a primera hora del matí valien 5 euros com a estàndard. Però bueno, dius, però es pot pagar. Però clar, hi ha rosa normal 18, crec que qui vaig veure que es passaven eren els de floristeria. Però clar, jo vaig anar pel centre, que també és on hi ha més gent i... Veies, només hi havia, sobretot, als llocs oficials només hi havia floristeries i eren preus inassumibles. Sí, vale. No sé què volia dir alguna cosa... Reivindiquem la rosa barata. No, bueno. Passem a l'agòmetre. Ah, que em vols parlar de preus de rosa a l'agòmetre, Pol? No. Però veig que tu sí, Víctor. Passem-hi. L'agòmetre, on es repartiran i s'encaixaran més ganxos de tot el programa. On ningú recordarà a qui quedi segon i tampoc a qui quedi primer. Molt bé, Pol. Agòmetre, vas tu 2 amunt. Molt bé. Vaig guanyant, i com no guanyes avui, Víctor, se't posa... Bueno, si tu guanyes avui, ja estem fregant, perquè quedaran 3 programes. T'haig de dir que tinc match ball, pràcticament. Bueno, a partir del programa que ve podries tenir match balls ja. Molt bé, començo preguntant jo, perquè vaig perdent i no sabem qui tenia l'avantatge, així que jo perquè vaig perdent. Molt bé. Molt bé, Pol, avui t'he copiat el teu format, perquè m'agrada. Bueno, Víctor, hi ha gent que té personalitat i hi ha gent que copia personalitats, però no passa res, no t'ho en compte. Llavors, si parlàvem de que el programa d'avui era un seguit del programa anterior de Sant Jordi, Pol, bé, l'Eva Baltasar, com saps, va començar a ser poeta, va començar sent poeta, i el poema, poema amb un gran gest d'amor, pot ser. Faràs un poema, tu també, avui? No, jo no. Vale. Jo et parlaré d'una part d'un llibre de la Maria Mercè Marçal. Maria Mercè Marçal, és mallorquina? Bueno, doncs no ho sé, escrivia en català. Per cert, també, dir-te Marçal de cognom i que et posin Maria Mercè. Sí. Els seus pares... A veure, he de dir que mola. El nom m'agrada. Rima, ja és bastant de poetissa, Maria Mercè Marçal. Té molt ganxo. Té molt ganxo, però no estic segur de si està bé o no. Sí, mai, clar, Maria Mercè Marçal mai li diries ni Maria, ni Maria Mercè, ni Mercè, sempre has de dir tot. Exacte. Una cosa, d'avui t'has trobat allà al supermercat de la Maria Mercè Marçal? És com el Miquel Martí Pol, vull dir, mai he dit a ningú que digui escriptor, coneixes el Martí Miquel? No, Martí Miquel ni de puta conya, Martí
menys encara. Miquel Martí, serà el Miquel Martí. Bueno, Miquel Martí, és igual. Miquel Martí? Perdona, qui és aquest? Què és aquest? No, sí, el Miquel Martí Pol. Ah, ok, vale, mira, Víctor. Fila de puta, Vinga. sí. Bueno, molt bé, Pol. Doncs et llegiré un poema. Vale. T'aviso que la frase que he canviat... Ah, que has canviat només una frase, vale, Víctor. He canviat una frase que és l'última. Vale. Et llegiré tot el poema i quan vagi a dir l'última frase t'aixecaré així la mà perquè activis. Vale. D'acord? I te'l llegiré 2 cops seguits, el Molt bé. poema. Molt bé. Quin vols que el llegeixi primer, el que m'he inventat o l'original? Doncs no ho sabràs, perquè si t'ho digués sabries la resposta Molt de bé, la pregunta. estic frisant, Víctor. Molt bé, Pol. I el poema, que és un poema molt impactant, poc d'amor, crec que és més una mica Al revés, transmet una mica d'angoixa, aquest poema. I el poema diu... La cortina crema, vidres, neguit, freu de mitjanit. A fora els cucs rauen la lluna, toquen la una. Penja d'un arbre l'amor, escanyada. La nit s'atura. Vale? Molt bé. I anem a la segona versió. La cortina... Perquè en comptes d'haver agafat l'última estrofa, no, eh? M'ho poses molt complicat. No. Vale. Poema, molt bé. La cortina crema, vidres, neguit, freu de mitjanit. A fora els cucs rauen la lluna, toquen la una. Penja d'un arbre l'amor, escanyada. El rellotge es para. Vinga, va. No, ja està. Quines són les últimes 2 frases? El rellotge es para, la nit s'atura. És a dir, bàsicament és el mateix concepte amb paraules diferents. Bueno, un parla de la nit, l'altre parla del rellotge. Penja d'un arbre l'amor, escanyada. El rellotge es para. Penja d'un arbre l'amor, escanyada. La nit s'atura. No sé, Víctor, jo diria que el rellotge es para és la correcta, és la de la Maria Mercè Marçal. Per algun motiu? Perquè lo de la nit, tu sempre fas la lògica diferent, tu agafes com conceptes més generals, més que em facin dubtar de que és, no sé, el rellotge es para. Però aquesta pausa de la nit s'atura, aquesta coma que fa que s'aturi també la frase... Víctor, no estem aquí als Jocs No et Florals, sembla meravellosa? digue'm. Has endevinat, Pol! Molt Has bé, endevinat. moltes gràcies. Bueno, a mi m'agradava més la meva versió, Molt bé, però sembla Víctor, que tu... el 2016 va començar en l'antena un programa que anava a canviar la vida de molta gent. Algú de nosaltres, perquè va seguir amb l'efervescència, el recorregut del programa presentat pel mismíssim Carlos Sobera, alguna gent perquè efectivament al participar va conèixer la persona que després formaria part de la seva vida. First Dates. I efectivament, estem parlant d'un programa tan putrefacte com First Dates que ningú s'imaginava que pogués durar tants anys. Vale? Llavors, després de tots aquests anys, hi ha hagut parelles que han durat poc, parelles que han durat molt, parelles que s'han arribat a casar i fins i tot algunes que han tingut bebès. La pregunta, Víctor, és molt senzilla. És saber què hi ha hagut més, casaments o bebès? D'on has tret la dada? De First Dates. De la pàgina de First Dates, perquè jo no faig trampes com tu, Víctor. Molt bé, primeres fonts, Primeres fonts, ni segones ni terceres. El ChatGPT m'ha proporcionat l'enllaç adequat per arribar allà on volia. A veure... Sí, clar, és una pregunta complicada. Crec que basant-nos a nivell històric i a nivell tradicional... Clar. A nivell tradicional, un tendiria a pensar més casaments que bebès. Pots tenir bebès sense casar-te, per exemple. No, és evident, si no es pogués, la resposta seria molt fàcil. Per cada casament pots tenir més bebès. Tens raó, això també tens raó. Però això ja ve de tu. Però també hi ha gent que és molt gran. Que es casa i tampoc té bebès. Però clar, però tampoc no es casa. No sé, Víctor, hi ha moltes opinions molt bé, semblants. Víctor, decideix... Dic casaments. Casaments? N'hi ha hagut més. Casaments més? Sí. Doncs em sap greu, Víctor, perquè és resposta incorrecta. Hi ha hagut 10 casaments per 13 bebès sorgint de First Dates. Era un resultat força ajustat, molt complicat d'encertar. Només puc assumir ja un empat,
Un empat que t'aboca pràcticament a una derrota pràcticament. Llavors, Víctor, fes una teva pregunta. Ni una, Estic molt malament, Últimament, Víctor, aquest programa no és el teu. No té color aquest El programa. ganxo no t'enganxa. Molt bé, Pol. A la gran cita, A la gran cita. quan la cita va prou bé, no? Imagina't que la cita del jacuzzi, Sí. els dos enamorats, Li tiro llengua. estiren llengua. Jo li tiro llengua. Posa-li que estiren llengua. Li tiro llengua. I diuen, anem a fer-nos el petó més llarg que s'hagi fet mai. I llavors li diuen a TV3, quant temps ens hem de besar per fer-nos el petó més llarg que s'ha fet mai? Molt bé. Doncs la meva pregunta, Pol, és quant temps haurien de fer per superar aquest rècord? Molt bé. Per tant, l'has de sumar un segon al rècord existent. Com? El rècord existent l'has de sumar un segon, perquè si el volen fer més llarg els hauràs de dir que hi sumin un segon. Vale. La dada que tens, en quina unitat és? En temps, unitat de temps. Bueno, però què vols que et digui? 1.000 fraccions de segon. Digue-m'ho en la unitat que vulguis. 1.000.000 de fraccions de segon. Què és una fracció de segon, tio? Doncs una Digue-m'ho- fracció- Si m'ho vols dir en segons, m'ho dius en segons. Que m'ho vols dir en dies, m'ho dius Ho en tens dies. amb- Que m'ho vols dir ho en tens hores, amb- m'ho dius en Ho tens hores. amb totes les unitats? És a dir, jo tinc les unitats necessàries. No No et vull dir unitats. Ni un tipus de pista, Clar, és que tu vols que et doni ordres de magnitud i jo no te'ls vull donar. Ei, Víctor, estàs molt... Que em molt... vols en anys? Digue'm en anys. Molt bé, Víctor. Dubto que sigui més d'un dia, per tant ha de ser menys de 24 hores. Per tant, jo diré un resultat que em sembla inversemblant de... Fins i tot algú pot ser que estigui més d'un dia, no? Però dic 32 hores, que són ja més, em semblaria... però 16 hores i 8... Sí, com que la meva crec que et quedaràs força lluny, diré... Mira, 20 hores. Molt bé, 20 hores. El resultat correcte eren 58 hores, 58 35 minuts i 58 segons, Vale. cosa que t'has equivocat més o menys pel triple. Per 2 i mig, vale? Per 3. No. Home, tio, has dit 20 i és 20. 60, per tant 3. I 40, no? Normalment el 50 està a la meitat, per tant... El 58 està més cap al 60. El 58, aleshores? Sí, Ah, vale, 58. 3 per 3. Vale. Perfecte. Víctor, Bueno, va, som-hi, per seguir viu. doncs seguint amb el mateix programa dirigit per un tio amb molt carisma, com ja he es vist diu... que avui et costaven les preguntes i has anat a barraca, dirigit pel mismíssim Carlos Sobera, director del programa... Director no, com es diu això? Presentador de... Com es diu aquí? No és aquest igual, programa? no em vull saber res. Com de es tu deia ara que anaves mateix. escalant, que anava que repartia diners? ¿Quién quiere ser millonario? Quem quiere ser milionario? Però no parlem de quem quiere ser milionario, perquè estem parlant de programes de l'amor. No, és que estic fora ja ara mateix. No. Vale. Fa poc van celebrar X anys de programa. Vale. Bueno, sí, 10 concretament. 10. Sí, perquè m'has dit que va començar el 2016. Doncs efectivament pregunta van anterior celebrar ho has dit. 10 anys, ara he fet ben bé el càlcul, i això era una pista que no et volia donar, però sí, bueno, me l'has donat abans. agafa-te-la, vale? la Sí. pisteta, perquè L'agafo. així tenen una mica d'ajuda. Sí, gràcies. I és, durant aquests 10 anys de programa, quantes cites hi ha hagut? Pah, facilíssim. No m'equivoco per 3 ni de conya. Ni de conya, Ni de conya. A veure, comptant que facin cada temporada, No sé, Víctor, clar, saber que Cada n'havia donat 10 temporada- anys, això és una bona pista, Víctor, agafa-la. deuen fer... La vols, què? estàs assegurant la resposta al Posa-li, màxim. crec que 150, dic que fan 150 programes a la temporada. No és cap Una cosa, barbaritat. lo de 13, impossible. Lo de 13 què? Només 13 matrimonis, o 10 matrimonis i 13 fills, no m'ho crec. Bueno, No m'ho doncs crec. queda ja 4. Mentida. Bueno, posa-li 75-100 programes per capítol, que això serien 1.000 programes. 1.000 programes. Vale. 1.000 programes, i a cada programa posa-li unes 10 cites, això serien 10.000. Vale. Doncs penso que 10.000 potser és molt. Molt bé. Doncs diré, resposta final, 7.000. 7.000. Sí. Bé, Víctor, avui t'aportes a l'empat. Resposta correcta, 11.400. Ui, porto 3 o 4 coses que quan sempre dubto entre dues coses i vaig a pitjor. Doncs bé, Víctor, avui quedem empat. Segueixo amb 2 punts d'avantatge. Et permet no retallar,
Però tampoc allunyar-te, Víctor, que no... No, però jo ja començo a notar nervis per partit, perquè t'està costant tancar el partit. És el primer dia que podia tancar, T'està costant tancar el partit. No, avui no podies tancar, perquè queden 3 programes, i avui et podries posar més 3, podries assegurar-te l'empat. A l'empat, Sí, passa que ja començo a veure que et costa tancar els partits. La remuntada, Sí. És molt de merengón, això. Diu, a la mínima que un rellisca, ja t'imagines no guanyar la Lliga, sinó la Champions. Sí. Però bé, Víctor, fins aquí el ganxo. El podcast que no t'agrada. Però que t'enganxa.